Hola família, què tal? Benvinguts aquí al Raconet Robert, a l'Espai Friki en català. Jo em dic Xavi Robert i aquest és un raconet ben petitet on jo us vinc a portar recomanacions, crítiques, opinions, tours, tot això que m'agrada, us ho vinc a portar i jo espero que us agradi molt. Si us agrada, ja sabeu, feu-li un bon like, subscriviu-vos, que m'ajudarà molt a fer créixer aquest canal que l'estem agafant molt de carinyo. I avui, família, us vinc a portar una recomanació, una sèrie de l'HBO, ja segona temporada. Això vol dir que ja l'any passat la vaig recomanar, va ser un dels meus top 5 de sèries i ja, si els que ja me coneixeu i em seguiu pel canal, ja sabeu que us vinc a recomanar la sèrie de The Pitt, temporada 2, que és de l'HBO Max. L'any passat, quan ja vam veure tots els premis de grossos de la crítica i de les televisions, es van portar no sé quants Emmys, i han estrenat aquesta segona temporada, jo ja l'he vista, és veritat que fa dies que ja la vaig acabar de veure, però us ho venia a portar perquè crec que és de lo milloret que hi ha al panorama actual de la televisió. Perquè aquesta sèrie, si algun cop us heu, mm, us heu immers dins d'una història i realment veieu aquesta història i esteu immersos dins del seu món, aquesta sèrie és igual. Jo estic immers dins del món mèdic i no en tinc ni idea de medicina. I aquesta sèrie em fa veure bueno, aquest món i aquesta passió i aquests conceptes que jo no en tinc ni idea, però me menjo la sèrie, però així, així, així. Què és The Pitt? Per qui no conegui la sèrie o no es va veure els meus antics vídeos, The Pitt és una sèrie mèdica hiperrealista, vale? Que passa en un hospital universitari de Pittsburgh, per això el nom de The Pitt, i aquí, bueno, és una sèrie que surt de tota l'estigma de sèrie mèdica, no és Anatomia de Grey, no és Doctor House, és una sèrie, està composta per 15 capítols, i aquests 15 capítols és una hora d'aquesta guàrdia o d'aquest turno, en aquest cas de dia, el turno de dia d'aquest hospital de Pittsburgh, i allà veurem tots els drames mèdics que van sorgint i anirem coneixent personatges que ja apareixien a la primera temporada i aniran sorgint nous personatges i els anirem seguint en aquest turno de dia en aquest hospital universitari de Pittsburgh. El protagonista d'aquesta sèrie, amb la portada es veu, és Noah Wyle, que per qui no el conegui, també antigament, als anys 90, 80-90, ara no ho recordo bé, però diria que als 90 va fer una altra sèrie molt famosa de metges, que és Urgències, ER, i allà també encarnava un doctor, un jove doctor, i es va acabar la sèrie, ell va voler... és una data curiosa, vale? Ell quan va plegar de fer Urgències, ell va dir que mai més tornaria a fer una sèrie de metges i aquí el veus. Després de la primera temporada que ho va rebentar, el veus aquí fent un personatge tan icònic, perquè aquest personatge serà icònic, és el doctor Robinoff. La sèrie, per què, a part de l'actor de Noah Wyle, que ho fa molt bé, per què triomfa tant? Perquè tècnicament és quasi perfecta. Veus com està rodada, sembla tota una coreografia perfecta d'actors entrant, sortint. Els moviments de càmera, hi ha moments que semblen càmera contínua, és a dir, que hi ha estones que semblen mini seqüències, no tota la sèrie és mini seqüència, no és adolescència en aquest cas, però sí que hi ha estones que la càmera està dins del centre neurològic d'urgències i de cop i volta entra un pacient, enfoquen el pacient, seguim tot el pacient, tot el diagnòstic, tot, arribam a un box o una sala, veient com l'operen, que aquesta càmera com acaba l'operació i torna a sortir. Vull dir, és una coreografia que és perfecta, vull dir, estàs molt tensionat, estàs tota l'estona dins de la sèrie enganxadíssim del drama, de les tensions que sorgeixen en aquesta sèrie
S'ha de dir que Noah Wild està, està envoltat de grans secundaris, perquè és veritat que coneixem pocs secundaris o molt poquets, i vull dir que siguin realment famosos, i s'ha de dir que tots ho fan brutal. Tots han de tenir una tècnica teatral espectacular, perquè hi ha escenes que són molt llargues i han de tenir-ho tot molt i molt sincronitzat i molt estudiat perquè surti aquesta sèrie tan rodona, perquè s'ha de dir que és espectacular. Què més dir? En comparació a la primera temporada, vale, que es va estrenar l'any passat, s'ha de dir que més o menys presentaven personatges i ens situaven una miqueta amb la medicina dels Estats Units, no? Una miqueta bastanta crítica a la medicina dels Estats Units, de com estan tractats els pacients, de quins recursos tenen els pacients, o quan els pacients no tenen recursos, què ofereix l'Estat, què no ofereix l'Estat, bueno, aquestes coses. Entre moltes altres, perquè la sèrie, ja us dic, la primera temporada parla molt sobre, des del meu punt de vista, sobre molt crítica social dels Estats Units i molt crítica administrativa envers la sanitat dels Estats Units. Vale? En aquesta segona jo crec que ja fiquen una marxa més i ja va directe a parlar sobre la salut mental en metges i en càrrecs sanitaris. Per què és tan clar? Doncs perquè, sens dubte, com que és una sèrie que no va de drama, va de drama romàntic, diguéssim, no hi ha romanticisme, no es tracta d'això, aquesta sèrie no és Anatomia de Grey, com hem dit abans, però sí que parla molt sobre el drama que té aquesta sèrie és sobre l'afrontar la salut mental, amb el que s'explica la sèrie i amb el que parla la sèrie i amb el que vol demostrar la sèrie, que tenim aquesta gent que estan salvant vides, però ningú es preocupa, diguéssim, per ells, perquè estan constantment a sota pressió. És a dir, un estrès constant, una pressió de decidir sobre vides, la culpa quan les coses doncs, no surten bé, i això passa bastant, per desgràcia. El desgast emocional que tot això comporta, doncs, fa que aquí no hi hagi herois, sinó que estem veient que també són persones, i persones que pateixen, i persones que aguanten, i persones doncs, que aguanten fins que no poden més o ells no veuen la solució per parar doncs, això que estan passant. I això és realment el que la fa potent, aquesta sèrie. Ja no només et parla del realisme dels accidents i de les operacions i de com ho fan i com t'enfoca la càmera allà, sinó també t'expliquen els problemes que passen als hospitals i el que passa a les persones que treballen als hospitals i en aquest cas doncs, aboca molt a la salut mental, no només el protagonista, sinó vas veient com tots els secundaris i tots els actors que apareixen per allà, tots els personatges que apareixen per allà, d'una manera o d'una altra, com els afecta i com en un punt més o un punt menys a tots els acaba afectant i tots doncs, han de batallar amb els seus propis fantasmes. Vale? I ja està, família, no em vull explicar molt més, no és una d'això sense fer spoilers, vull dir, només és una recomanació que us vull dir que la veieu, que és una gran sèrie, de moment és de lo milloret que he vist. No sé si vosaltres ja l'heu vist, si l'heu vista, sisplau, deixeu-me els comentaris a sota, digueu-me què és el que més us ha agradat, el que menys us ha agradat, i això, i farem aquí una miqueta de comunitat i ho veurem, els vostres comentaris, i bueno, me faria molta il·lusió doncs, que m'ho comentéssiu. Subscriviu-vos si us ha agradat el vídeo, a mi em farà molta il·lusió de que compartiu aquest vídeo amb els amics. I res, família, ens veiem al pròxim vídeo. Ja sabeu que aquest és i sempre serà el vostre raconer Robert. Adeu!